Els dos cementiris de Calella s'han omplert aquests últims dies de persones que, com cada any per Tots Sants i el Dia dels Fidels Difunts, volen retre homenatge als seus éssers estimats. El 1 de novembre ens deixa la imatge dels cementiris calellencs amb gent amunt i avall carregada de flors, ja siguin naturals o bé artificials, persones que d'aquesta manera compleixen amb una tradició que segueixen generació rere generació.